número 1, ciutat un segon que s'ha de fer un momentet, sisplau, un moment. Sisplau, camp número 3, anem a començar, que si no s'ha tot. 1, 2, 3, som-hi. Responsable de la Fundació Espai, que comenci el son de les pilles. Gràcies. Sí, es que la dimensión, no es dimensión.
Vale, vale. Sí, bueno. Lo esperaba en candeletas. ¿Tiene Coca-Cola? ¿La Coca-Cola o te vas? Ay. Señor. Thank you.
di chi ha? Sì. La foto? Questo là? Necessito? Ehi, necessito un cartello di l'equipe. Io non posso tagliare, ho fatto un po'. Tercera jornada d'aquesta fase prèvia, si es podeu dirigir ja cap a la zona de vestidors. Són Manlleu, Portal Manlleu, Unió Esportiva Cornellà, Ariadna de Pineda, Fundació de Manlleuera, Fundació Empans i Junts de Treball de Banyoles. Si es plau, zona de vestidors per a l'estat de la gàbia d'aquest partit, sortirà a la gent.
Barcelona, Jovalla, primera jornada, Matí, Cornellà, Pineda, Font d'Olivera, Àmpans i Banyoles. Sisplau.